Elisa? Elisa? Elisa. Sí, és una forma de viure i d'entendre la vida, no? Entenc, bueno, d'escoltar-te tu mateix i fer el que sents. I, bueno, pots ser jutjat i suposo que depèn del context on estiguis, pots destacar més i potser cada que s'ajuda a no destacar tant, a l'haver-hi tanta varietat, és un lloc on et sents més còmode sent diferent. A mi també, a l'haver-hi gent que són especials de per si, ja és com que és tot un escenari que et facilita, no? I ser artista ve a ser una mica diferent. Tampoc és res, no estàs amb un altre, no ets millor ni pitjor que ningú, sinó que tens una visió diferent i la vols expressar. Tothom té la seva visió del món, el que passa és que potser l'artista és la que intenta expressar-ho d'alguna manera. A mi això m'atrau també, la gent que és més, em sembla més autèntic i més sincer, no? Tot i que pot semblar més fora de lo normal, però aquí passa d'una manera especial. Això, no? Des de fora pot semblar bogeria, però a mi em sembla que no deixen de ser gent que potser s'escolten més a si mateixos i l'entorn ajuda. No sabria dir-ho, si qui va triar qui. Jo crec que és una mica temporades. A vegades m'ha triat Cadaqués i a vegades l'he triat jo, però sempre em respost bé. Arribar a Cadaqués perquè necessitava un canvi en el moment en què estava i aquest és un lloc on ja hi havia estat petites temporades i sabia que m'hi sentia bé. Vaig decidir deixar-ho tot i venir cap aquí. Sí, sempre, jo sempre he notat alguna cosa, fins i tot quan he viscut fora he necessitat venir-ho a buscar. Té alguna cosa especial, el que també penso que pot ser que és una cosa molt intens i ho hem de saber gestionar nosaltres, perquè per mi, en el meu cas, pot ser molt positiu o també molt negatiu. Per mi és una cosa com molt extrema i si ho portes en positiu pot ser fantàstic i en negatiu, bueno, també és més intens per mi aquí. És lineal. Tot i que és un poble petit i sembla que hi ha una base molt igual, jo crec que és molt canviant, que, bueno, d'entrada ja és un lloc on ve molta gent, on passa molta gent, ve i va, i això també per mi regenera molt. I d'altra banda, encara que estiguis aquí també, com a residència fixa també hi ha molts canvis de gent. Vull dir, només per les persones ja el fan canviant, tot i que el poble és estable i sempre el veus igual, jo tinc molts records diferents i moltes imatges diferents d'un mateix lloc. I també la llum penso que és molt especial d'aquí. I sí, sí, potser aquí és la realitat i és la resta del món, no?, que ho està interpretant diferent. Potser no ho veuen amb prou claredat. O... Jo penso que és tot molt subjectiu. No hi ha una realitat, no hi ha una realitat igual per tothom i això està clar. Llavors, per mi, això pot ser la realitat. I pot venir una persona de fora i dir que no, que, bueno, que és surrealista, que bueno, posar-li tot el, no, el rotllo que ja té. Però per mi és la meva realitat. I llavors és igual de vàlida que la de la persona que viu a ciutat i té la seva feina i la seva vida habitual. Vull dir, tots són realitats i totes jo crec que han de ser compatibles. Com ara ho he vist, que és un lloc que el meu fill pot tenir un contacte amb la natura molt directe, molt més que a molts altres llocs. A la vegada pot ser molt més lliure, perquè i la sensació de llibertat li vull transmetre molt, que se senti lliure i que se senti ell, que pugui ser ell mateix, perquè no està tot tan estipulat, és un poble on ell és molt petit, però ja està aprenent a moure's, a conèixer gent, a anar segur, i també agafa aquesta seguretat com a persona. I d'altra banda, penso que també el fa més obert en trobar pues, això, no? En trobar-se amb gent que és artista, amb gent molt diferent, que jo penso que el faran una persona més completa, no? Si més no, més oberta. Jo crec que l'amor es pot trobar a tot arreu, a tot arreu. El que passa és que quan tu et mous perquè t'escoltes a tu mateix, suposo que també vas a parar amb gent, no ho sé, que està en situacions semblants. Si vas a parar en un lloc així, no, que és tan especial, pot ser que trobi gent en situacions similars. Jo crec que ho facilita una mica.